Hola a tothom, hola nins, una forta abraçada especial a la classe dels arbres i a l'Emma. Avui he pensat que us podria ensenyar a vosaltres i als pares a fer plastelina casolana. Com que no podem sortir al carrer i hi ha botigues que estan tancades, doncs podem provar de fer una plastelina a casa. Què us sembla? Va, us ensenyo què necessitem, d'acord? Molt bé, nins. Això és el que necessitem. Un bol. Culleres. Podeu triar si la feu una cullera de postre o una cullera gran. Una cullera de fusta per remenar. Aigua, farina, sal, oli i un got, que és el que us farà de mesura. Podeu triar la mida que vulgueu. Com més gran, més plastilina. Molt bé, doncs a partir d'ara no em veureu al cap perquè si no no us puc ensenyar les barreges, d'acord? Però sí que heu d'estar ben atents amb les orelles i amb els ulls, us heu de fixar, d'acord? Primer, les mans ja les tinc netes, me les he rentat amb aigua i sabó i ara m'arremango per si m'embruto. Llavors, comencem. Agafem el bol. Molt bé. El got, que pot ser un got de vidre, de iogurt, el que vulgueu, el que vosaltres decidiu. Llavors, li afegirem 2 gots, de farina. Un got. Una miqueta més. 2 gots de farina. Ara li afegirem una de sal. Només un, 2 de farina i un de sal. Us ho vaig recordant. Vinga. Tot això, si voleu, ara mateix agafeu la cullera de fusta i ja podeu remenar. I veureu com es barreja la sal amb la farina. Molt bé. I ara aquí ja ens posarem a embrutar-nos una miqueta. Vale, d'acord. Agafem l'aigua. Ai, no ho he comentat abans. També podeu afegir-hi colorant alimentari, d'acord? Que s'hauria d'afegir ara amb l'aigua. Jo ho faré només amb aigua perquè no en tinc a casa, però si pel que sigui en teniu a casa podeu afegir-hi. Igual que també es pot fer colorant amb bullint verdures o amb espècies, d'acord? D'acord, només un got d'aigua. El posem aquí. I ara és el que us deia de l'oli amb les culleres. Podeu fer o 2 culleres grans o 4 de petites. Jo en faré 2 de grans. D'oli. Una cullerada. I 2 cullerades d'oli. Perfecte. I ara tornem a agafar la cullera de fusta i a remenar. Vinga, a remenar. Fins que quedi una massa. Després hi ha una opció, jo us ho ensenyo sense foc, però hi ha l'opció de fer-ho amb el foc. Amb el foc agafa la textura abans, us quedarà més grumollosa, però llavors és un pas que els nens no podran fer. I remenar, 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 remenar. D'acord, doncs no tingueu por amb la farina, d'acord? Si veieu que no agafa textura, li aneu afegint mica en mica més farina, d'acord? Veieu que ara ja això ja és una bola densa. Llavors, posem una mica de farina al marbre, que ja està net també. Si voleu us en podeu posar també una miqueta a les mans. I tirem la massa a sobre la farina per acabar-ho d'amassar amb les mans. Uepa! Molt bé. Si en el seu moment no heu afegit colorant amb l'aigua, no us preocupeu, depenent de la quantitat de plastilina que hagueu fet, de massa que hagueu fet,
Ara, d'aquesta bassa, en podeu fer porcions, podeu anar partint, l'agafeu, la separeu, li feu un foradet al mig, li tireu el colorant que vosaltres vulgueu i remeneu. Jo, com us he dit, el faré sense el colorant perquè no en tinc a casa i ara hauria de fer. Si un cas, després us faig un altre vídeo explicant com fer colorant a casa. D'acord? I veieu que ja tenim una textura més de plastilina. Que la voleu més densa? Més farina. Ja està. Que veieu que s'enganxa? Doncs agafem el pot, li tirem una miqueta més de farina i acabem de remenar perquè no s'acabi d'enganxar. Ja està, no hi ha problema. El que sí que us recomano, famílies, aquesta plastilina no és eterna, com les que comprem a les botigues, però si volem que ens duri el més temps possible, o bé l'emboliquem bé en paper film o la guardem en tàpers, també és una altra opció. Que juga al nin, que jugui, que faci boles, que faci macarrons, que faci el que vulgui. Acaba, s'ajunta tota, es posa en un tàper, es guarda i fins demà. No cal nevera, no cal res. En un tàper embolicat en film i ja ho tindríem. Plastilina casolana. Fins aviat!